Estem celebrant el Dia Mundial de la Salut Mental. Aquest any sota el lema és l'hora de prioritzar la salut mental a la feina. El Dia Mundial de la Salut Mental es celebra des de l'any 1992, promogut per la Fundació Mundial de la Salut Mental, i cada any té un lema, no? on interpel·la i promou canvis, sempre pensant-se en la recuperació de les persones afectades de problemes de salut mental, però aquest any el lema té quelcom que també ens interpel·la a les infermeres, perquè parla molt de la salut mental en relació a la feina, de la feina en relació amb la nostra salut mental, i d'aquí penso que podem dir molt la nostra, de com aquesta meravellosa professió, des de la qual treballem amb les nostres emocions, les emocions dels altres, com de vegades també ens pot afectar, i com de vegades si no tenim les millors condicions laborals, també ens pot traspassar i fer-nos mal, no? No sé què més has fet, Montse, sí, hi ha dades, hi ha coses. Sí, jo quan vaig veure el motiu d'aquest any, la veritat és que vaig dir, bueno, per fi posem una mica la guia o la lupa en una cosa tan important com és el món laboral. No? Perquè no sé si te'n recordaràs tu, però ja fa 20 anys o 30, quan començàvem a estudiar, estudiàvem el burnout, i les infermeres sempre era síndrome d'estar cremat, burnout. Però van passant els anys i no, sembla que no es fa res. Llavors, amb aquest motiu d'aquest any, crec que és el moment de realment observar què ens passa i posar solucions. Llavors, perquè ens fem una idea, la salut laboral, les causes de baixes de salut mental són la segona causa de baixa. Llavors, clar, arreu després de l'osteomusculars, sí, arreu de les professions, arreu de les professions, llavors després de les osteomusculars. Llavors sempre estem parlant d'osteomuscular i risc psicosocial. Llavors sembla que el risc osteomuscular sí que en fem coses des de la feina, però el risc mental de riscos psicosocials continuen sent allà com una cosa que ningú vol destapar la catifa, no? Continua sent una caixa de Pandora. I està bé, perquè diu, no? Deia l'Einstein que problema observat, ja tens una part del problema resolt. Llavors, si aquest any aconseguim observar realment amb ganes de solucionar-ho, jo crec que avançarem. De fet, hi ha tot aquest grup Prisma, no? Penso que es diu, no? El grup d'avaluació psicosocial europeu, no sé si són exactament les sigles, que defineix com tot uns ítems del que seria, de com la feina es pot acabar convertint en un factor de risc per tenir algun tipus de problemàtica salut mental, que si llegeixes tots aquells ítems, ostres, et connecta molt i t'interpel·la molt com a infermera, dir, ostres, que aquest a mi m'afecta, és que aquest a mi m'afecta, és que els estressors, el volum de feina, les càrregues laborals, el no tenir el millor dels entorns, el millor ajut, el millor suport, llegeixes aquells ítems i dius, ostres, sí, a mi em toca totalment. De prop, com a infermera. És que si et fixes, hi ha com dues grans vessants, no? Dintre de la salut mental a la feina, coses que podem fer nosaltres com a infermera de salut laboral. Una està molt clara i sembla més evident, que és, bueno, aquestes persones que tenen un trastorn mental, anem a fer que la feina sigui un factor de protecció. Tothom ho sap, no? Ningú li senta bé estar 8 hores a casa o estar sense treballar. La feina, i qui ens dediquem a això ho tenim molt clar, la feina per nosaltres és salut. Sí, de fet, perdona, les infermeres de salut mental, no? Per seguir en aquest discurs nostre, moltes persones que entenem en la nostra consulta, que acompanyem, hi ha aquest delit, no? Aquesta aspiració de treballar. Clar, eh? Moltes sí. Persones que jo visito i les meves companyes que visitaran arreu del territori, ostres, moltes persones volen treballar, volen tornar a treballar, perquè hem de tenir clar també que molts problemes de salut mental acostumen o poden passar en la nostra primera maduresa, que és en aquell moment en què tots estem potser eclosionant a la feina, no? Consolidant-nos a la feina, acabant un projecte acadèmic. En aquest primer col·lectiu, podríem dir, no?, que estaves definint, que les infermeres de salut mental acompanyem, doncs hi ha hagut un trencament sovint vital de projectes, d'aspiracions, de propòsits, i hi ha aquest anhel, no?, de, ostres, jo vull tornar a treballar, jo vull continuar amb allò que vaig començar. Aquest seria un primer grup de persones, per dir-ho d'alguna manera, no? Vital, és superimportant. Si nosaltres no som capaços, com a infermeres de salut laboral i com a societat,
d'incorporar a la feina, com a societat, d'incorporar aquesta gent a la feina, de fer veure's que això és important, llavors no tenim cap tipus de, bueno, jo diria, ni d'ètica, ni de, no, ens falta alguna cosa important. Tornem a parlar del mateix, no? Això sí, ens passa sobretot en aquestes primeres fases de la nostra primera adultesa, entre els 20-30 anys, si un no pot tenir una trajectòria laboral, sovint ens trobem moltes persones, ostres, que el que acaben rebent és alguna pensió no contributiva perquè encara no tenen doncs, una trajectòria laboral com per poder accedir a altres ajuts i, ostres, pensions que al cap i a la fi no cobreixen les seves necessitats vitals. És gent jove que, ostres, que pot ser no, més que útil i que et demana ser útil a la societat clar, en general. Exacte, el propòsit d'aquestes persones, no? com afrontes la vida. Això és una part, per mi, que hauríem d'intentar com a estructura treballar-hi. I hi ha coses a fer, hi ha adaptacions, ja es pots fer un horari de teletreball, un horari progressiu, s'ha de treure l'estigma, els prejudicis, això hem de treballar molt. I hi ha com, no només com a estructura, sinó a nivell col·laboratiu, a nivell de companys i a nivell individual. Llavors, tres vessants. I després està el que tu deies, no? Però si sabem que una infermera que té càrrega mental, té una gestió de les emocions moltes vegades complicada, té unes càrregues de feina importants, uns horaris de nocturnitat, que això ens afecta directament a la salut mental, per què no fem res? Llavors, per llei estem obligats, les empreses, a tenir una avaluació de riscos psicosocials. Però tornem a això, els riscos psicosocials és com la gran desconeguda. Llavors jo de vegades poso l'exemple, oi que a ningú se li acut que una administrativa o una infermera estigui a quiròfan i estigui exposada a gasos anestèsics? Oi que des de la higiene s'ha fet sempre una avaluació dels riscos higiènics o del risc de manipulació de malalts, de càrregues? Això ho tenim molt clar, però ja quan ens demanen de fer una avaluació de riscos psicosocials, que igualment està demanada i contemplada per llei des del 1995, allà ningú s'atreveix. I aquí és on hem d'incidir, això ho hem de continuar treballant. I això vol dir que hem de veure organitzativament com estan distribuïdes les tasques. Oi que la teva vida laboral, vida privada, perdó, tu saps que si et poses 1.000 activitats fora durant 5 hores cada dia, al final probablement t'afectarà. No podràs sostenir. Clar, doncs per què deixem que dintre de la feina passi això? Oi que de cara a l'extra laboral amb amics i tal, tu saps, ai, és que aquesta persona quan vaig amb ell acabo i tinc un malestar, no? Per què deixem llavors que la feina, un cap, una companya, una altra persona no sigui curosa amb nosaltres, no ens respecti? Per què ens deixem tal? Per por, normalment és per por. Llavors jo crec que hem de continuar reclamant que es faci l'avaluació de riscos psicosocials. Hem de perdre la por a denunciar o a comunicar que això és intolerable, és a dir, tolerància zero. I molt, molt important, que això sí que es fa una mica de demagògia i sí que m'agradaria que quedi molt clar, una cosa són els factors de risc psicosocials, és a dir, si a mi em fas treballar 8 hores de feina amb un volum de pacients, amb unes demandes emocionals, sense poder decidir jo què he de fer, qui no, amb uns objectius marcats com si fos un robot, això està clar que 8 hores seguides és el desencadenant probablement d'un trastorn mental. Quan no són, perdona, 16 perquè has acabat clar. El torn i t'has de quedar. Exacte. Perquè no hi ha ningú. Ho dic perquè el que acostuma a passar amb aquests tipus de problemes és, ah no, però és que això no és laboral, és que això és la Montse perquè clar, ostres, clar, pobra, té 3 fills, no sé què, ara aquí, allà, no és de la feina. Continua sent la feina al lloc on passem més hores al dia. Abans podia ser dormint, ara per desgràcia dormim cada vegada menys, amb la qual cosa aquell factor protector ja no el tenim. Llavors la feina, igual que quan algú té una epicondilitis i fa moviments repetitius, es veu molt clar que això ho ocasiona la feina, amb la salut mental normalment passa el mateix. Llavors, molt important, el que és laboral és laboral. I no val dir, no és que aquesta persona potser és més sensible o no és que té més càrrega de extralaboral, tot això, bueno, sí, ho dic perquè si no ens venen com, no, hem de fer autocura, o hem de fer mindfulness, o hem de fer yoga, benvingut al mindfulness. Clar, llavors, però el mindfulness això, para todo potser clar,
això una mica sí. Devaluant, no? Sí. A mi em és poses a dir, treballar no 12 hores sense parar. Exacte. I després em faig un grup de mindfulness a l'entrada o a la sortida del torn i això me va a sanar. Una infermera, ajudarà. Però... Llavors, primer fem la base, és a dir, una infermera que està a la UCI, que té aquesta càrrega assistencial, que no pot decidir, que no se li consulta, que té una dualitat de rol, que li ve unes directrius per una banda i per una altra, clar que li anirà bé fer una respiració, com a tothom, com a tothom. Com si tu tens una discussió i dius, uf, un moment, o tens una exposició important i dius, bueno, anem a fer eines. Però clar, el que no podem fer és pervertir el discurs i tenir empreses que igual estan doblant torns o fent nocturnitat, que ja sabem que és un factor de risc, i no cuidem. I això és el primer que hem de fer. I què ens diries tu a totes, no? Sobre la desconnexió digital. Ai, la desconnexió digital. Diu, no? Perquè jo quan era jovenet, ostres, doncs et trucaven. Però és que ara t'hi trobes allà grups de WhatsApp, però t'han ficat sense ni tan sols el teu consentiment i que a qualsevol hora t'estan demanant que vagis a treballar. I és com, no sé, aquesta vivència d'estar com en l'alarma contínua, no? Ostres, i amb aquest sentit que, de responsabilitat, que no el perdem mai, perquè ens suma valor, que tenim les infermeres, però que et fa, ostres, és que no hi ha ningú, haig d'anar, és que tinc entrades pel cine avui, o un sopar, o el que sigui, o em vull escarxofar al sofà, però ostres, és que sé que no hi haurà ningú, sé que les meves companyes estaran soles. Què hi ha sobre això de la desconnexió digital? No? Això... Perquè és una llei, si no en tinc mal entès. És una llei, sí, hauria d'estar vigent. O sigui, tu tens el teu horari laboral i fora d'aquest horari laboral no has de rebre ni missatges, ni WhatsApps, ni els canals de comunicació han de ser... Ho deixem, les infermeres, que ens passi? Bueno, jo crec que, mira, hi ha un problema més a fons de les infermeres, que és com fem aquesta tasca assistencial de curar, de cuidar, que quasi se'ns veu com una mica voluntàries, de vegades. Llavors, no, hem d'aprendre a dir, no podem fer aquesta feina. Jo me'n recordo el discurs que va fer la Carme Ferrer, la infermera, quan va rebre el Premi d'Astúries que van donar als sanitaris per tot l'esforç durant la pandèmia. Clar, el primer que diu davant de tothom és que les infermeres estem esgotades. Esgotades. Llavors, clar, una cosa és un esgotament puntual, però si tu perllongues amb el temps, llavors una cosa és fer un grup de WhatsApp per una situació puntual, però anar comunicant-te cada vegada per WhatsApp, que no saps per on vindrà, això mentalment, ja ho saps tu, és esgotador. Perquè... la ment necessita parar, descansar, i que important, no?, el de tancar tot, posar la ment a zero, això és impossible. I en el sentit responsable constantment, no?, de què pot passar si tu no hi ets, no? I perquè tenim dades, penso jo, sobre la nostra salut mental i sobre aquest esgotament que deies, no? Recents estudis, crec que ara un fa poc es va publicar al setembre mateix, no?, el Journal of Psychiatric Mental Health Nursing, de companys doctors i doctores com ara el David Jiménez o el doctor Leiva Moral, que parlen, que ja ens diuen dades, no?, que el 44% de les infermeres de Catalunya estan mostrant ansietat moderada, severa, que no recordo exactament... Un 42% tenen problemes ja de depressió, som el país més medicalitzat, pensem que les pastilles se'n solucionen tot, i probablement en algun moment puntual, sí, però clar, no podem fer això, no podem això... fer-ho això durant el temps. Perquè ja, seguint aquestes dades, penso que ja el 60% de companyes i companys s'han arribat a plantejar abandonar la professió, perquè, si no tinc mal entès, sempre s'ha parlat del burnout com de les infermeres, doncs potser que ja tenim una trajectòria llarga per dir finament com tu i jo, però comencem a tenir dades de burnout en infermeres que just comencen, no? Que es troben entre aquesta... dicotomia entre el que potser acadèmicament se'ls ha dit que es trobarien en el seu entorn laboral i després el dia a dia, que segueix sent... Realment és una professió dura i això no podem, no ens en podem abstreure, no? Però ja, si no tinc mal entès, ja burnout, ja no en los viejos y las viejas del lugar, sinó en los que acaben d'empezar. Les baixes per salut mental i dintre de la infermeria també van en augment i cada vegada arriben més d'hores. És a dir, població de 20 anys, entre 20 i 30, la forquilla de baixes s'ha augmentat moltíssim. Llavors, clar, això què vol dir? Que hi ha un desengany de la professió. Un desengany i ja provocat probablement per l'organització, aquesta estructura en la que ens hem d'encabir i no sabem com.
crec que la professió infermera és meravellosa i té un factor de protecció, perquè nosaltres curem i cuidem persones, o sigui, tothom ho ha viscut, la potència que té aquest gràcies que et dona un malalt, un pacient, un company, un familiar, no? Un familiar. Aquest gràcies, això ens salva moltes vegades de caure'ns al fons, però clar, es perverteix un altre cop, s'estira. No? Llavors això és una arma de doble fil perquè aguantem i estem supermotivades i ostres, que bé que he ajudat aquesta persona, no? La gratitud, no? Que és una protecció, de la cura, no? Però clar, quan la gratitud no, només ve d'una banda, mor. I després un altre factor que a mi jo crec que és més també com a societat, eh? Ja no, sí que és a la feina, i ho rebem com a usuaris i com a gestors i com a infermers. Es perd una mica el respecte del que fem. Llavors, a mi m'agrada molt llegir el Xavier Marcet, que parla molt sobre les empreses, i diu és que hem de posar les persones al mig. Només les empreses que valorin a la persona tiraran endavant. A salut, a les empreses de salut, se'ns oblida una mica, perquè ja pensem que cuidem persones. No, no, però el que estem dient, cuidem a la persona que està dintre. Llavors, per mi, si no entenem que són persones, que les infermeres són persones, cuidant a persones i treballant amb persones, és normal. Un de cada quatre de nosaltres tindrà un trastorn mental. Sí, perquè em connecta això que deies, pues con no sé què, perquè se m'ha ido a la cabeza, però m'havia connectat con algo que era guai, me parece. Com era això? El de cuidar persones, que són persones, cuidant persones. Que, bueno, el respecte a la... El reconeixement de l'usuari, o sigui, al final hem creat una societat que el que ve també està dient no, és que jo tinc hora a les 9 i 10 i m'has de fer això, això i això. Sí, en nuestro 24 mejor no metamos porque no, pero me venía algo interesante, algo muy, súper lo que estás diciendo todo, pero no sé qué era, coño. Xavier Marcet, no sé què. Sí, de posar les empreses de salut, no? O sigui, les empreses punteres i que és una altra cosa. Ara, ho tenen molt clar. Perquè si no és això també, no, Montse, que ens anem trobant, no, i que és companyes d'arreu, del món de la gestió, del món assistencial, no, que et van dient, bueno, és que clar, d'aquest hospital X es marxen, que se'ns marxen perquè aquí no les cuiden, però és que vas passant per arreu, els que som així una mica novades professionals i hem passat per tot arreu, o per molts llocs, i veus que tot arreu, és sovint aquest discurs, no, és que d'aquí se'n van perquè no les cuiden, coi. Clar. Quina gerència pot ser la més llesta del lugar, com el Xavier Marcet, clar, i cuidar perquè no es marxi, no? Hem de cuidar no? Les persones, com les cuidem, per exemple. Com ens podem cuidar des la feina, com ens poden cuidar la feina, quins factors protectors podem tenir per poder seguir Hi ha empreses que desenvolupant la nostra professió. Som capdavanteres, ho tenen claríssim, i ja és molt fàcil, no fa falta ser ni infermera especialista de salut laboral ni expertes en res. Tu aniries a treballar a un lloc que et tractin bé, que et donin flexibilitat, que estiguis a gust, que la gent que tens decisió, capacitat de decisió, que pots una mica fer de més i de menys, que se't valora, o aniries a un lloc a los gritos de no, a les 8:00 estàs aquí, a les 8:05 has de fer això, no, això com tens aquest checklist, has de fer tal, ah, però per què has fet això i no l'altre, no, avui has de tornar a treballar. O sigui, on vas? Al final hem d'anar al lloc on ens sentim còmodes, no? que treballar no sigui com treballar, perquè a més és que a les infermeres ens apassiona la feina, però és que ho fan de forma que, ostres, és que no vull anar a treballar. Llavors, creem aquests ambients de treball i de vegades fem coses, també des de la prevenció de riscos, que són, no, és que no podem posar aquí un microones perquè, jo què sé, l'electricitat, el risc, a veure, si jo no estic còmoda, si jo no em sento com a casa, doncs em quedaré a casa meva. Llavors és molt important això, que una mica d'humanització dels llocs de treball. Ens hem tornat una mica com robots, no sé què penses, no? Tant checklist, tant OKR, tants objectius, tanta facturació, que quasi no pots donar ni una tirita de més a algú que te la demana. Aquesta part d'aplicar aquest art del tenir cura, que és més enllà, a vegades, de la necessària metodologia, del necessari protocol, però que té aquesta cosa que s'esponja i que tu li poses una mica el teu perfum, no? Aquests sistemes una mica de direcció i control que t'encorseten tant que al final perds el valor afegit que tu
tu pots donar-hi, no? Que és el que la persona, o sigui, si mirem, jo no parlo d'aquesta, l'altra, no, si tu saps que a aquesta persona li va bé això, doncs anem a no fer-li una mica més a mida. Jo recordo una anècdota d'un centre nostre de treball, que parlava amb la directora, ens va posar una agressió verbal d'un treballador que va venir, a ser un pacient que va venir amb un accident de treball, i clar, el metge que portava igual 10 anys allà, que és com de la família, tal, no havia pogut arribar perquè havia portat d'urgències el seu fill. O sigui que dius, bueno, motivo de clar, i la pobra directora em deia, no, és que aquest home se'ns ha posat aquí, que no, que hi tenia hora a les 9 i el metge no estava i que sisplau que li havien d'atendre algú com molt agressiu. I clar, la directora em deia, però jo què li he de dir a aquest metge, que és company nostre, que porta 20 anys o 10 demostrant la vàlua com a persona, que no pot anar a portar el seu fill? És que és una deshumanització, però clar, si això ve de tots els factors, l'àmbit laboral és molt hostil. Sí, volem un moment tòrpido. Si jo sé que demà no li puc dir a la meva jefa, ostres, que tinc la meva mare a l'hospital, puc venir més tard? Si jo sé que això no ho tinc, com he de voler jo anar a la feina? Llavors això, hi ha uns factors de risc, sí, però hi ha una forma de lideratge que també, no? El com ens parlem a la feina, com et parla el jefe, com et parla la companya, tot això són carícies per la ment. Aquelles institucions magnètiques que hi havia als 80 es començava a parlar d'això. Llavors volem humanitat i que oi, les infermeres que bé, que cuidem i tot ho fan perfectes, però sense rebre res a canvi. I això la ment no ho aguanta, no hi ha qui ho aguanti. I què li diries a una infermera que està en el seu dia a dia i comença a no dormir, a sentir que quan sona el despertador i s'aixeca dius, ostres, tant de bo avui no anés. Com s'adreça a un servei de prevenció? Clar, sí, sí. No? El que li diries, sens dubte, afrontar el problema, que és el difícil, abans que es faci més bola. Llavors, els serveis de prevenció tenen un servei mèdic, una unitat bàsica de salut, que ho formen normalment una infermera especialista en el treball i una metgessa especialista en el treball. Llavors, allà ella pot anar a demanar una consulta sanitària, pot anar a demanar un examen de salut, llavors allà l'atendrem. I li pot dir tranquil·lament, mira, és que fa dies que no dormo, o fa dies que ja em costa anar a la feina. I allà l'adreçaran una mica. Si hi ha l'avaluació de riscos, és molt evident. Si tu ja tens identificat un risc de càrrega mental, doncs és molt més fàcil que després poder anar a dir, mira, és que hem de fer una adaptació o hem d'eliminar aquest risc. Llavors, sobretot que ho diguin, és molt important. I de vegades ens fa por dir-li, o no podem dir-los als nostres superiors, però sí que el servei mèdic és totalment confidencial. És totalment confidencial. I deriveu, o tenim també a casa nostra, aquí al COIP, les col·legiades, la possibilitat de, si mai necessitem aquest suport especial de cura per nosaltres, el programa Retorn, que és el nostre programa per ser ateses si mai comencem a desenvolupar un malestar emocional que ens porta un problema de salut mental o de vegades intentar posar el pegat al dolor fent ús de substàncies addictives. Deriveu el programa Retorn, es pot derivar, és un lloc d'aixopluc per nosaltres. És un lloc d'aixopluc, hem d'aprofitar a donar-li difusió, jo crec que aquestes iniciatives són boníssimes, i sobretot això, que és que no perdre els prejudicis, és a dir, som sers vulnerables. Llavors, si realment... Ser sotmesos a situacions de vulnerabilitat, diuen avui en dia. Exacte, sí. Llavors, precisament, doncs demana ajuda. A ningú se li acut curar-se una fractura de tíbia sense anar a un traumatòleg, no? A ningú. En canvi, en aquestes situacions, jo ja sé que no puc dormir, irritabilitat, em costa trastorns alimentaris, doncs, ei, anem a actuar. Llavors, molt important, sí. Es pot potser tancar, no? Pensant això, ostres, que els dispositius... Que la salut mental és cosa de tots, que la salut mental importa, que aquest any el lema és... Hem de prioritzar la salut mental a la feina, també a la nostra. Totalment.
i bueno, que tenim a l'abast doncs, companyes i companys de totes les institucions, entenc jo, per ser atesos, no? Si tenim problema, aquest missatge tan bonic de no estem sols. No estem sols. Llavors, i si tenim feina, el programa Retorn també, sí, també el necessitem. Si tu a la feina, això no, és molt potent, no? No estem sols. Si a la feina tens alguna cosa, vés a parlar amb la infermera del treball. Sempre, sempre t'escoltaran. Llavors ja mirarem en quin nivell estàs. I jo crec que... M'agrada això, una mica de tancada. No estem sols. No estem sols, és una mica d'esperança, sí.